Hola a tothom. Continuem generant tasques pel nostre Google Classroom. En aquesta ocasió el que farem serà generar una nova tasca amb un enunciat. Aquest enunciat, en comptes de posar aquestes instruccions, el que farem serà utilitzar el Google Drive per tal de generar aquest document. Per tant, generarem un nou document. Aquí el tenim. Li diem enunciat 2, per exemple, i posem informació. Aquesta informació nosaltres sempre la podrem editar i aquestes edicions quedaran enregistrades pel nostre alumne. Una vegada hem generat aquesta documentació, podem seleccionar entre aquestes dues opcions. Els alumnes només poden veure el fitxer o els alumnes poden editar el fitxer. Si escollim aquesta opció, serà bàsicament com un document digital que els alumnes podran veure, però en cap cas podran modificar-lo, i aquest seria per fer que en un únic document els alumnes fessin un treball col·laboratiu. En aquesta situació posaré que els alumnes només poden veure el fitxer, en les mateixes tasques com sempre, o els mateixos paràmetres que podem seleccionar, i generem la tasca. Una vegada tenim la tasca generada, aquí la tenim, canviem una altra vegada de rol, ens anem a veure com ho veuria l'alumne, aquí ho tenim, anem a la classe exemple, treball de classe, i aquí podem veure que s'ha generat aquesta tasca. Una vegada l'alumne accedeix, recordeu que estic ara com a alumne, podem aquí anar a l'enunciat i veurem la informació que el professor, però no podrem editar. D'acord? Fixeu-vos que apareix la sol·licitud de permís i que jo estic editant aquest document, però en cap moment l'alumne podrà modificar-lo. Si canviem que l'alumne pugui modificar, llavors no hi haurà cap tipus de problema. Aquí tenim les tasques. Això és tot. Fins la propera.